A l'Alt Empordà han recuperat una de les rutes que van fer servir els que fugien del nazisme per creuar els Pirineus i arribar a Barcelona. Uns itineraris traçats per catalans que van col·laborar amb la resistència francesa. Fa tot just un any, la Montserrat va descobrir que el seu pare, ja mort, va ajudar persones que fugien del nazisme a travessar els Pirineus a peu. Mai li ho va explicar. Haver tingut un pare que va arriscar la vida, la seva pròpia vida, per salvar la vida de gent que no coneixia de res, és profundament impactant. Francesc Vilà va ser un dels 20 passadors catalans que durant la Segona Guerra Mundial van organitzar rutes pels Pirineus per facilitar la fugida a Catalunya de les persones que escapaven de l'exèrcit de Hitler. L'objectiu sempre és Barcelona, perquè a Barcelona, al carrer Portaferrissa, al costat de plaça Catalunya, hi havia després tot el consolat polonès i a plaça Universitat el consolat britànic. Per tant, amb documentació falsa que se'ls havia passat, anar per a Lisboa. Van ajudar a passar jueus, però també aviadors britànics o nord-americans i membres de governs europeus. La primera ruta que entra en funcionament és la que uneix Banyuls amb Llançà i que passa per aquí, pel nucli de Molinars a Colera. També es creen passos clandestins per la Garrotxa i la Cerdanya que ara s'han geolocalitzat. Es calcula que van salvar un miler de vides. La gent que es queden a la part catalana, quan acaba la Segona Guerra Mundial, ningú el reconeix, no han existit. Amb la recuperació d'aquestes rutes de la llibertat, es vol que vides com les de Francesc Vilà no caiguin en l'oblit.